Bueno, una mica sí. Jo la trobo a faltar, ara. No, no, no és ben bé. Hem arribat a fer 3 videoconferències aquí, amb el satèl·lit als collons. Però aquesta hora es connecta mitja Catalunya amb els famílies, amb els avis, amb tot, i es nota molt, aquesta hora. Estem en directe. Val. Ja estem en directe, Carles. Sí. Està, sí, ara sí. Ara, ara just comença, sí. Però aquesta hora... Vale, us he silenciat a tots, com que són 2:15, si us sembla, anem per començar aquest ple, aquesta primera experiència d'un ple telemàtic, i gràcies també a la plataforma de LocalRed que permet doncs, que en aquests moments puguem fer aquest ple telemàtic. Si us sembla, anem fent els punts de l'ordre del dia. Diré el titular i el secretari llegirà les propostes d'acord. I abans de fer la votació, si algú té alguna qüestió, el secretari demanarà si algú vol fer algun comentari o alguna qüestió al respecte i després farem les votacions. En cada punt intentarem anar fent aquest ordre. Com que són pocs, ja ens en sortirem. El primer punt és aprovació de les actes de les sessions anteriors. S'us ha adjuntat amb la convocatòria a l'acte del dia 27 de gener de 2020. Hi ha alguna observació, alguna objecció? Sí, jo us volia comentar que en l'acte dieu que justifico el meu vot en contra manifestant que es fan obres de millora quan hi ha zones del municipi en les que hi manquen serveis. I no és exactament això el que jo vaig dir, sinó que el que us vaig dir és que no estava d'acord perquè es dedicaven esforços i diners en obres estètiques quan encara no hi ha els serveis bàsics com el clavegram, aigua i telecomunicacions en altres zones del municipi. Val? Vull dir, heu fet una abreviació massa abreviada. D'acord. L'acte normalment acostuma a recollir l'esperit de les intervencions, però es pot ser de cas el secretari si ara veig que ha pres nota que l'allargui conforme al que has dit. No? I perquè modifica una miqueta la meva explicació. D'acord, doncs si us sembla l'aprovem amb aquesta incorporació que diu en Josep. Yes. Vale, doncs queden aprovades l'acte de la sessió anterior. El segon punt és donar compte de les resolucions. En el gestor d'expedients heu pogut consultar totes les resolucions que s'han donat compte des de l'última sessió, que és la de la número 9 a la número 46. Si hi ha algun dubte, aclariment d'alguna de les resolucions? No, doncs endavant. Fem el tercer punt, que és donar compte de l'estat d'execució del pressupost. Es dona compte la data 31 de març de 2020 en aplicació del que disposa l'article 207 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals en concordança amb l'article 59 de les bases d'execució del pressupost que estableix que trimestralment la intervenció presentarà al ple corporatiu per conducta de l'alcaldia l'estat d'execució del pressupost al nivell de desagregació en què s'executi, així com el resum dels moviments i l'estat de tresoreria des de l'última sessió. Amb la convocatòria, a tots els regidors s'ha lliurat un estat d'execució el qual, si no hi ha cap dubte, el plen resta per assabentat. Algun dubte, aclariment? No, doncs si no hi ha res, continuem. Pel quart punt, que aquest sí que ja serà punts de votació, que és aprovació de l'inici de l'expedient de la contractació de les obres de construcció de la nova xarxa d'abastament d'aigua a Disseminats de Tavèrnoles, sector El Raurell. L'alcalde proposa l'adopció dels següents acords. Primer, iniciar l'expedient per a la contractació descrita en els antecedents mitjançant procediment obert simplificat. Segon, justificar la celebració del contracte
d'acord amb el projecte aprovat pels motius que consten en el mateix projecte. Tercer, ordenar la redacció dels plecs de clàusules administratives particulars que han de regir el contracte i el procés d'adjudicació. Quart, que per la intervenció municipal es faci la retenció de crèdit, que acrediti que existeix crèdit suficient i adequat per finançar la despesa que comporta la celebració del contracte i que emeti informe sobre la fiscalització prèvia o crítica de la despesa. Cinquè, de ser favorable a la fiscalització prèvia, que s'emeti informe o proposta sobre aquest tema. S'aprova? Sí. Sí. Sí, doncs si no hi ha cap... Hem de fer-ho amb veu? Com, secretari, com vols que ho fem? Amb veu, aixequem polze? Sí, que ho digueu. Doncs... Ah, vale. Ok, endavant. Sí. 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 Perfecte. Molt bé. El següent punt és també pròpiament doncs, aprovació de l'expedient de contractació i plec de clàusules administratives particulars per a l'execució de les obres de construcció de la nova xarxa d'abastament d'aigua disseminats de Tavernes, sector El Raurell. L'alcalde proposa l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'expedient de contractació mitjançant un procediment obert simplificat per a l'execució de les obres de construcció d'una nova xarxa d'abastament d'aigua disseminats de Tavernes, sector Raurell, convocant la seva licitació. Aprovar la despesa corresponent de 171.226,04. Tercer, aprovar els plecs de clàusules administratives particulars que regiran el contracte. Quart, publicar l'anunci de licitació en el perfil del contractant amb el contingut contemplat en l'annex 3 de la llei 9/2017 de 8 de novembre de contractes del sector públic. Cinquè, publicar en el perfil del contractant tota la documentació integrant de l'expedient de contractació, en particular el plec de clàusules administratives particulars i el projecte d'obres. La documentació necessària per a la presentació de les ofertes ha d'estar disponible aquest dia de la publicació de l'anunci de la licitació. Sisè, designar els membres de la mesa de contractació i publicar la seva composició en el perfil del contractant. Carles Benús, que actuarà com a president de la mesa, Marina Colomer com a vocal, Manel Alcubierre com a vocal i jo actuaré com a secretari de la mesa. S'aprova? Fem una cosa, si hi ha algun vot en contra, que es digui. Si cas, entenc que tothom vota a favor. Ho veieu. Vale. Doncs si no hi ha cap vot en contra, queda aprovat també aquest punt per unanimitat. Mira, que he perdut un moment. Ara. El següent punt és el número 6, adjudicació del contracte d'obres per a l'execució del projecte de reurbanització del carrer del Call. L'alcalde proposa l'adopció dels següents acords. Primer, adjudicar el contracte per a l'execució de les obres de reurbanització del carrer del Call i connexió amb el recorregut turístic de l'Església Romànica a les condicions que figuren en la seva oferta. Les que es detallen el projecte a l'empresa Construccions Querol SCP per import de 39.782,56 €. Segon, aprovar la despesa corresponent de 48.136,90. Tercer, una vegada realitzada la prestació, incorporar la factura i trametre's pel seu corresponent pagament. Quart, notificar la resolució a l'adjudicatari en el termini de 10 dies. Cinquè, comunicar al registre de contractes del sector públic les dades bàsiques del contracte, incloent l'identitat de l'adjudicatari, l'import d'adjudicació, juntament amb el desglossament corresponent de l'impost sobre el valor afegit. S'aprova? No. No. Doncs en Josep i en la Paquita vota en contra. La resta entenc que és tot vot a favor. Per tant, queda aprovat 5 vots a favor, 2 vots en contra. Molt bé. El setè punt és un de donar compte de la liquidació del pressupost de la corporació de l'exercici 2019. Es dona compte de la liquidació del pressupost de la corporació de la resolució del dia 12 de març de 2020 aprovant la liquidació del pressupost. Si teniu algun dubte o aclariment. Doncs, com que era un donar compte... Tirem endavant. El següent punt és aprovació de l'increment dels conceptes retributius del personal al servei de l'administració i dels membres de la corporació.
L'alcalde proposa l'adopció dels següents acords. Primer, incrementar un 2% amb efectes a data 1 de gener de 2020 tots els conceptes salarials que no s'incrementen de forma automàtica per l'any 2020, del personal funcionari i laboral de l'Ajuntament, així com dels membres electes de la corporació. Segon, aplicar l'increment retributiu addicional vinculat a l'evolució del PIB d'acord amb l'article 3.2 del Real Decret Llei 2/2020 efectes a data 1 de juliol de 2020 pel personal funcionari i laboral de l'Ajuntament, així com dels membres electes de la corporació. Tercer, notificar el present acord a la gerència dels serveis d'assistència a l'administració dels recursos humans de la Diputació de Barcelona. S'aprova? Ens abstenim. M'abstenc també. Bé, doncs... Ho expliquem després, el què? El perquè l'abstenció o ara? Podeu fer-ho ara. Sí, sí, sí. Bueno, perquè, esclar, també abans, quan s'ha votat en que no el del carrer del Call, doncs també potser ho haguéssim volgut explicar el per què. Doncs feu-ho ara, expliqueu primer carrer del Call, en Jordi incorpora l'acte i després l'abstenció de l'augment retributiu del personal de l'Ajuntament. Vale. Josep? Sí, no, bueno, l'explicació del carrer del Call ja és el mateix que us he explicat abans, no? Considero que manquen molts serveis bàsics en moltes zones i que per això dedicar esforços i diners públics i diners de l'Ajuntament a fer coses, obres de millora estètiques, doncs no em semblen bé. Em semblaria bé si els altres serveis estiguessin coberts. Aleshores, no hi tindria cap problema. Vale, gràcies. Judit? Dic, si no recordo malament, això venia subvencionat. Sí, és igual. Però hi ha una part que està subvencionada i l'altra no. Sí, aquí es compta un 80% de l'import de l'obra, està subvencionat per una subvenció de Generalitat i el 20% restant li ha de portar l'Ajuntament, com en qualsevol subvenció que destina Generalitat. A mi em preocupa que us quedeu amb que és una obra estètica, perquè realment sí que la part que veurem serà estètica, però un cop es fa tota l'obra del carrer, es substitueix clavegram, es substitueix enllumenat, es substitueix tot el que és fibra òptica, per tant, és una cosa que sí, s'ha de tenir en compte també, d'acord? Que tots volem que acabi quedant un carrer molt més maco, un carrer que és de titularitat municipal i que és on podem acabar actuant, sí, d'acord amb les bases de les subvencions. Estem parlant de substituir serveis que ja funcionen, que estan no serveis que no funcionen. Aleshores, això és una modificació que, o sigui, no és bàsica, no és important tant com posar aquests serveis a gent que no els té. Aleshores, clar, potser vosaltres haguéssiu preferit que l'Ajuntament no hagués optat aquesta subvenció, però jo crec que és important que si l'Ajuntament pot activar 40.000 euros de la Generalitat per fer una obra i l'Ajuntament n'hi posa 10.000, és una millora pel municipi. Sí, és una substitució de serveis. Penso que es poden dedicar els esforços i demanar aquestes subvencions per altres temes i altres llocs. I es fa. Quan surten les convocatòries es demana. L'altra cosa és que si no surten convocatòries, lògicament no les podem demanar. Cada vegada hi ha convocatòries, però en fi, són uns conceptes, no. Cap problema. I si us sembla ara, si voleu exposar la part d'abstenció de l'increment... Sí, la part d'això, nosaltres veiem bé l'increment per part del personal de l'administració, per llei, doncs, està permès, i ho veiem bé. El que ja no ho veiem també és que, per exemple, els membres de la corporació, perquè de fet ja es van doblar el sou en aquesta legislatura, i en el cas de l'alcalde ja va ser un augment substancial. Per tant, i a més amb els temps que estan corrent i una cosa i una altra, no creiem que sigui prou coherent. Per això ens abstenim, perquè una part ho veiem bé, però per una altra, doncs, no. D'acord. Sempre que s'havien fet augments retributius marcats per l'estat espanyol, s'havien fet d'aquesta manera i sempre s'havien votat favorablement, però, en fi, segurament també són opcions. D'acord, doncs el següent punt de l'ordre del dia és el número 9, si no em despisto, que és aprovació de l'actualització del conveni tipus sobre l'assumpció de la gestió informatitzada del padró d'habitants dels ens locals.
L'alcalde proposa l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'encomana de gestió en favor de la Diputació de Barcelona de la gestió informatitzada del padró d'habitants del municipi de Tavèrnoles. Segon, aprovar l'actualització del conveni tipus per a l'assumpció de la gestió informatitzada del padró d'habitants, d'acord amb la minuta que consta l'expedient i publicat en el butlletí oficial de la província de 18 de novembre de 2019. Tercer, facultar l'alcalde per la seva signatura. I quart, notificar el present acord a Diputació. S'aprova? Sí, aquest aprovem per unanimitat, doncs aquest. I anem al següent, que és l'aprovació del conveni tipus sobre l'assumpció de la gestió informatitzada de la nòmina dels empleats dels ens locals per la Diputació de Barcelona. L'alcalde proposa l'adopció dels següents acords. Primer, l'aprovació de l'encomana de gestió en favor de la Diputació i del conveni d'assumpció de la gestió informatitzada de la nòmina dels empleats dels ens locals per la Diputació de Barcelona, formalitzat d'acord amb el conveni tipus aprovat per la pròpia Diputació. Segon, facultar l'alcalde per la signatura de tots aquells documents que siguin necessaris per a l'efectivitat del present acord. Tercer, notificar electrònicament aquest acord a la Diputació. S'aprova? Molt bé. Aquest també s'aprova per unanimitat, entenc. El següent punt és aprovació de la pròrroga del contracte de gestió del servei de subministrament d'aigua potable. L'alcalde proposa l'adopció dels següents acords. Primer, prorrogar el contracte de gestió dels serveis de subministrament d'aigua potable a l'empresa Caça, Aigües i Depuració per termini d'un any, quedant el contracte prorrogat fins a l'1 d'abril de 2021. Segon, notificar aquest acord a l'empresa Caça. I tercer, facultar l'alcalde perquè subscrigui els documents que siguin necessaris per a la seva consecució. S'aprova? Sí, doncs entenc que també s'aprova per unanimitat aquest punt. El 12è és aprovació del compte de gestió recaptatòria de l'organisme de recaptació i gestió tributària, exercici 2019. D'acord amb la proposta d'acord, l'alcalde proposa l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el compte de gestió recaptatòria per l'organisme de gestió tributària durant l'exercici 2019 i corresponent a les liquidacions d'ingrés per rebut i liquidacions d'ingrés directe liquidats per aquest ens. Segon, notificar els presents acords a l'organisme de la Diputació als efectes corresponents. S'aprova? Sí, doncs s'aprova també per unanimitat. El punt número 13 és aprovació del conveni tipus pel finançament de l'actuació Nova xarxa d'abastament d'aigua disseminats de Tavèrnoles, sector El Raurell. L'alcalde proposa l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el text per la formalització del conveni entre cadascun dels propietaris d'acord amb la minuta que s'adjunta com a annex en la proposta d'acord. Segon, facultar l'alcalde per la signatura de tots els convenis amb els propietaris beneficiats. Tercer, notificar el present acord als propietaris. El punt quart l'he eliminat. Repassant a la tarda les propostes d'acord, no cal publicar-ho en el butlletí. Per tant, s'aprova? S'aprova el model aquest de conveni. Perfecte. Doncs gràcies. Hi ha mocions, precs i preguntes. Mocions no n'hi ha. Precs i preguntes. No sé si el grup d'Esquerra té alguna qüestió a comentar. Bueno, nosaltres volíem fer un aclariment, per exemple, amb el tema de l'aigua, de la portada de l'aigua al Raurell. Nosaltres hauríem vist bé que l'Ajuntament doncs hagués fet càrrec també de la totalitat. Per què? Perquè considerem que és un bé essencial, l'aigua és un bé primari, fonamental per tots, i aquí hauríem vist bé doncs, que sí que es hagués cobert. Així com, per exemple, en el carrer del Call no veiem bé, perquè no veiem que sigui, tal com ho ha explicat en Josep, ho veiem més com una estètica i tot, doncs sí que aquí hauríem vist bé això. Ho volíem recalcar perquè, bueno, jo sé que, per exemple, a la zona de Cruz-Imanya, Déu-n'hi-do el que arribem a patir amb l'aigua, i valorem doncs, que és un bé que és primordial i fonamental. Llavors també us volia fer una pregunta. Voldríem saber les actuacions que... Com estan les actuacions pel temporal Glòria? Sabem que, bueno, ara desgraciadament ja fa un mes i mig que no sortim de casa, no veiem res, vull dir, no sabem res. Sí que algunes persones allò que ens han comentat, doncs sí, a mi se m'ha arreglat, jo tinc encara dificultats així,
exactament com estan les actuacions? Les heu acabat totes i esteu treballant encara? Mira, del temporal Glòria que es va fer va ser una primera actuació d'urgència, sobretot allà on va fer més mal, arreglar els camins més atxergaiats i els passos i els guals al torrent, que aquesta sí que va ser una actuació d'urgència l'endemà mateix del Glòria. Posteriorment es va fer una valoració juntament amb Espais Naturals i en la part nostra amb l'arquitecte municipal de veure els camins, els que havien quedat pitjor, i a veure per poder demanar les subvencions que ha tret Diputació de Barcelona. Oficialment encara no tenim resposta, però sí que extraoficialment ens han dit que ni que sigui tots els camins d'espais naturals sí que ens donen gairebé 50.000 euros per poder fer aquestes reparacions provocades pel Glòria. Ara d'immediat, de fet, les obres es poden començar a fer ja. L'únic que sí que necessitàvem tenir la confirmació oficial de la subvenció que ens dona Diputació de Barcelona per poder anar per arreglar aquestes actuacions més greus. D'altres, hi havia una part que havíem previst també emplenar un tros de camí, el tros que va des del torrent a l'alçada de la depuradora fins al trencant que deriva entre la Bauma i el Pendís. Aquest sí que havíem d'esperar una mica que fes més bon temps, no es va poder fer en el seu moment, però es farà ara també quan fem totes les actuacions. Si ha estat a sobre, s'han demanat les subvencions que tocaven. En aquest cas, doncs, ens han dit que ens les concediran. No tenim l'oficial, però sí l'extraoficial, per tant, les tindrem i anirem durant els propers dies per arreglar aquests camins, que va ser bàsicament el pitjor que vam patir aquí a Tavèrnoles, per sort. No sé si hi ha alguna pregunta més. Sí. Bueno, en general, els camins van quedar bastant malmesos, però no vam tenir una catàstrofe com Vilanova, el que en general van quedar bastant tocats. I ara aquests dies, que almenys pel voltant de casa els he pogut tornar a mirar, que ja estaven tous, s'han estovat una mica bastant. No sé si perquè no hi passa també ningú, però estan... En general, s'hi pot passar, però estan tots bastant tocats. No sé on arribarem, però anirem arreglant. Perquè per fer actuacions, encara que no es tinguin aquestes subvencions i així, no es podria començar ja, doncs, actuar i en el cas que no arribessin les subvencions, doncs no sé, jo veig que això és una necessitat. Sí, sí, es va començar, es va fer primer una aturada, el més greu i el més urgent. Estàvem esperant una mica tot això i poder gestionar-ho millor, perquè ara és una mica complicat. A més, l'Esteve em va dir que estava parat. I, bueno, això ara fa 3 setmanes, 4, no n'hem parlat més. Però no sabia quan s'allargaria això per tornar a ficar una mica de maquinetes per aquí d'enllà. També esperem la primavera, que l'aigua acabi de passar una mica, perquè si treballem ara serà pitjor. És que ens ha enganxat el confinament amb l'aigua una altra vegada, la primavera, que no ens ha ajudat gens. Però estem en ello. Vale. Hi ha algun punt encara que pateixin? Perquè jo entenc que poder no s'ha arreglat al 100%, però tot està bastant estable i bastant segur. Els pals que queien, forats, els talusos es van a veure amb tècnics i tot, però ens van dir que estaven estables. A partir d'aquí, ara ja és més de cara a la comoditat i recuperar el que teníem, però no hi ha res que ens faci patir per la seguretat ara mateix. Llavors, una altra cosa. Amb el tema de la franja que es va fer de la Fusimanya, jo la veritat és que no hi he pogut anar perquè, bueno, em queda una mica lluny, com per anar-hi, no? Però sí que, bueno, a casa de fet no van tindre ni que entrar perquè ja estava feta, vull dir, hi ha bastantes parcel·les que no, però sí que algun veí m'ha dit que el que ha vist és que a l'hora o sigui, ja ho sabeu que quan es va fer la franja per primer cop, doncs es va deixar la brancada i es va deixar els troncs per allà de qualsevol manera. Aquesta vegada, doncs, els troncs hi segueixen sempre, estan apilotats. Han de quedar allà així apilotats, perquè, clar, algun veí sí que m'ha dit, diu, és que ara, a l'estar apilotats i a l'estar tan secs, inclús hi ha algun pi que està mort que no s'ha arribat a treure ni tallar dintre de la franja, això, clar, és ja com tindre ja una mica la pila de llenya seca ja per a punt, no?
Ara que deixis la franja. Sí, la franja, aquesta vegada pocs troncs deuen haver tallat. Sí, allà, sí. Es va fer l'anterior vegada. Un moment, organitzem-nos una mica perquè si no és complicat, ja automàticament. El que sí, els troncs no es treuen mai, vull dir, els troncs són propietat de la persona que té la parcel·la. Per tant, els troncs es queden allà i a partir d'aquí o el propietari els aprofita o els dona algú altre o es queden apilotats i fan el seu nivell de descomposició. Sí que és cert que el problema del foc és la brancada gran. La brancada petita i les fulles, perquè són troncs posats d'aquesta manera s'acaben podrint per la seva pròpia pes i no confereixen més risc d'incendi del que hi havia, sinó que al contrari, el fet d'haver fet la franja, el risc d'incendi és molt menor. Josep, sisplau, ara sí. Jo us he de dir que en el tram... Sí, perdoneu. En el tram just que està a darrere de casa, bastant ben fet, però hi ha la brancada estirada a terra encara des de l'última vegada. Ja hem passat per damunt amb les desbordadores, però hi ha tota la brancada petita, seca, està en diferents punts escampada. És un punt, a més, és un punt que és a l'entrada de l'urbanització. Si li voleu donar un cop d'ull. Li direm que s'ho mirin, però si és la brancada de fa 3 anys ja ha d'estar ja ben matèria orgànica, ja, no? Ja seria ben podrit. Doncs no. Doneu-li un cop d'ull. Podeu veure des de dalt a la carretera o des del camí de baix, però ja la brancada està... Clar, ja no es va recollir la primera vegada, la segona vegada ara tampoc no s'ha recollit, i hi ha punts, hi ha 4 o 5 punts que hi ha tota la brancada seca apilada i bueno, això és una teia. I ja l'incendi. Ho farem, li diré al director d'obra que s'ho vagin a mirar i que si realment és així, doncs que ho repassin. En Pep de la Mora, abans, sí, tens raó, havia demanat paraula. Jo, respecte al que comentava en Quico dels Camins, només comentar que des de... vaig anar dijous i diumenge, si no recordo malament, vaig visitar tots els masos, diguéssim, que hi ha del poble fins a Terrades, a una banda i l'altra. I en quant als camins, com diu en Quico, tot està molt tou. A més, a part del Glòria, ha estat un hivern, primavera, bastant plujós. Li vaig passar poder 3 cases que sí que estaven més malbé. Amb totes s'hi pot accedir, no hi ha cap problema. Abans ho demanava en Quico, no hi ha cap problema per accedir-hi. Però sí que hi ha algun altre que està pitjor. Ja està notificat, ho vaig comentar... amb en Quico, també, i ja està el cas. I, per últim, dic que van arreglar aquí davant de casa meu els de Fogueroles, la zona de Sant Jordi. Estan arreglant la zona de Sant Jordi, tot el que és el camí gros, Ho van fer la setmana passada, que ho feia en Carles Bou. I el torrent de Fogueroles, quan passa per més enllà de Camp el Goig, que és Tavèrnoles, i després... Puig Sec, que jo se'n van portar i han de fer una coberta nova per passar, perquè el camí no es passa. I clar, ho vam fer la setmana passada i el que ha comentat en Quico, aquests dies ha plogut, han passat cotxes i és com si no haguéssim fet pràcticament res. O sigui, el que vam fer divendres que va acabar torna a estar trinxat, no, pitjor, perquè clar, al tirar-ho nou es va compactar, però clar, de seguida van caure aquí a casa 70 litres aquests dies i és una merda. Sí, sí, és el problema dels camins, que quan no l'encertes meteorològicament ho pateixes com si no haguessis fet res. Sí, sí. I portem uns quants anys seguits així, ara. Sí, si hi ha alguna pregunta o alguna qüestió més. Jo tinc una qüestió. La gent
que visualitza des de casa. Jo volia comentar una altra cosa, tenint en compte... Quin li dono la paraula? No sé, en Josep Urpí, doncs, i tu, Pep, per després, sí. Ui. Josep, no, jo et sento, Josep. Molt malament, sí. Perfecte. Jo bé. Tu et sents bé? Sí. Hola. Em sent... Ara no. Diu ara? Ara no. Hola? Hola. A veure, digues ara. A veure, provem-ho. No. No, i amb el tema de les telecomunicacions, tenint en compte tots els problemes que estan tenint ara, per exemple, els nens per poder accedir a les, amb els problemes que té amb els telèfons mòbils, si es pensa fer alguna cosa per solucionar el problema de la telefonia mòbil i de la, i d'alguna manera de gestionar la fibra perquè arribi a tothom d'una manera coherent. Això és horrorós, escolta. Josep. Persones no hagin de pagar i unes altres per... No, no s'entén, jo no entenc, eh? No. Bueno, em deixes... Josep, em sentiu bé a mi? Sí, tu per què t'ho sí, perfecte. Vale, mira, rec, més aviat el que hem recollit és que ara, degut al confinament, degut a que els nens els tenim a casa, que les connexions amb internet són bastant precàries, ja sabeu que aquí a Tavèrnoles doncs, hi ha molts llocs que no hi ha la telefonia mòbil que no funciona massa bé, tampoc no, a l'hora de connectar-se a internet doncs, sembla que hi ha diferents problemes. Doncs el que voldríem saber és, perquè aquests nens doncs, no quedin en un segon terme, es farà alguna actuació? Es pot fer alguna cosa? Com perquè, no sé, hem vist altres pobles doncs, que gent que, per exemple, no tenia connexió a internet, doncs se'ls ha procurat una connexió. Es farà alguna cosa des d'aquí a l'Ajuntament doncs, perquè aquests nens doncs, puguin seguir amb una certa normalitat entre les... entre el que cap a les classes, perquè clar, el curs s'acabarà ara, però com que tampoc no sabem com anirà la cosa de cara al curs vinent, de cara a futures problemes que ens puguem trobar, heu pensat en alguna cosa com perquè, per poder actuar sobre això, sobre telefonia mòbil, sobre fibra? Sí, sobre telefonia mòbil és un tema... que sabeu que s'hi està a sobre. Precisament aquests dies hem tingut també converses amb Secretaria de Telecomunicacions i el CETITI, que estan fent un estudi de veure quina possible ubicació podria tenir una antena de telefonia mòbil aquí al municipi per acabar de donar cobertura a aquestes zones fosques que sabem que hi ha, especialment a la zona de l'urbanització de les piscines i a la zona del camp de futbol i de la part més baixa del nucli. Per tant, aquí estem treballant en aquest sentit, a veure què ens donen d'aquest informe d'ubicació i com podem apretar les operadores perquè llavors, un cop, si es pot posar una antena de telefonia mòbil, que ells vinguin a donar servei. Pel que fa a fibra òptica, tenim pendent, com hem comentat abans de començar el ple, doncs de que es pugui acabar de fer tota la... es pugui acabar de fer tot el servei en les masies de Sabassona i de Fusimanya. Per tant, ara dependrà de l'operadora de què pugui arribar els acords que pertoquin amb els veïns i quantificar-ho. I pel que fa al tema escolar, Lídia, havies aixecat la mà, no sé si era referent a aquest, entenc? Doncs endavant. Sí, era referent a aquest. En quant al tema escolar, jo només comentar que des de l'escola de Folgueroles, dit pel departament, perquè és una exigència que se'ns va fer, és que totes les escoles es posessin en contacte amb les famílies per saber si algun nen tenia dificultats amb el tema informàtic i de cobertura. Evidentment, tots estem connectats a la mateixa hora, que és pel matí, aquestes hores del vespre, i llavors a vegades es fa complicat. I la cobertura va i torna, com a tot arreu, eh? Però tots els nens que van a l'escola de Folgueroles
tots es poden connectar, que viuen aquí a Tavèrnoles, no hi ha cap problema. I llavors, els nens que no van aquí, en principi les escoles s'han hagut de posar en contacte amb les famílies si veuen que no hi ha aquesta relació de treball, no? Que veuen que no hi ha aquesta connexió o aquesta relació directament amb l'escola. Vull dir que pel tema nens, clar, evidentment, és el que dèiem, Paquita, si poguéssim tenir fibra, doncs potser aniríem millor tots, sí. Però en principi els nens estan coberts, evidentment cadascú amb les seves possibilitats. Sí, sí, el sondeig inicial el van fer les escoles més que res perquè a banda de la cobertura hi ha un tema de maquinari, veure que tothom tingui ordinadors o tablets per poder-ho fer. Aquí al municipi no hi va haver aquesta demanda, per tant, en aquest sentit estàvem coberts. Haguéssim pogut actuar perquè al centre cívic tenim 5 ordinadors, per tant, s'haguessin pogut preparar. I el tema de cobertura, malgrat algunes deficiències puntuals en algun lloc, la majoria no hem tingut cap demanda ni cap queixa de que no els hi arribés. I jo crec que és una bona feina que han fet les escoles, no només la de Fuguerola, sinó que la resta ho han anat demanant a les famílies. Vull dir que és, en aquest sentit no hem deixat ningú desatès i si hi hagués hagut algun problema s'hagués actuat. Es mirarà d'accelerar al màxim el tema de la fibra per les possibles confinaments que puguin haver-hi en el futur, que això parlen els experts de si cíclic i coses així. Ens ha enganxat així com ens ha enganxat, ens ha faltat 3 o 4 setmanes, però paciència. Molt bé. No sé si hi ha alguna qüestió més. Aquests dies heu vist també doncs, que hem aconseguit comprar 500 mascaretes d'aquestes quirúrgiques amb filtre FFP2 i durant la setmana passada, dijous a diumenge, s'han anat repartint per totes les cases de Tavèrnoles. Per tant, tots els veïns tenen mascareta més enllà de la que puguin acabar aconseguint via farmàcia o via altres mitjans. Com a Ajuntament doncs, hem intentat proveir-ho perquè creiem que també era una necessitat quan la gent pogués sortir a fer més vida normal o per anar a comprar o semblava que hi havia una mica de psicosi de que no hi haurien prou mascaretes per tothom, doncs va ser una actuació que crec que també val la pena poder-la destacar aquí al ple com una de les actuacions que hem fet com a municipi. Doncs... Jo només una pregunta tècnica, si em permets. No sé si, bueno, suposem que hi haurà més d'un ple telemàtic, això poder en Jordi està més al cas. Hi ha la possibilitat de que la gent del poble que estigui pugui fer preguntes o és impossible, no? El YouTube hi ha a chat. No, Jordi, no et sentim. No se't sent. Apreta la barra d'espai, aguanta-la i ja veuràs que funciona. Em sentiu ara? Ara. Sí? Ara sí. Pep, malauradament no hi ha cap mecanisme així que puguin fer preguntes. Ja en el ple, a veure, s'acaba amb el pregs i preguntes de regidors i quan s'ha acabat el ple... Si algú vol demanar alguna cosa dels veïns que hi assisteixin, es pot fer, però així amb aquestes eines no és possible. Jo no sé, però en Quico ha dit que hi ha un chat al YouTube. No sé si és legal i això. Si de cara a un altre ple ens ho volem obrir-ho per si algú fa una pregunta, si, no sé si és correcte això a nivell legal o així, però bueno, jo personalment, si algú té l'interès de fer una pregunta, no estaria malament. No, a veure, no constarà en acte. Es farà després quan s'hagi acabat el ple, si vol els veïns, no sé, desconec si hi ha el xat. Estic mirant i no... Va, es pot mirar. Hi ha xat, el problema és que, esclar, va amb uns 10 o 15 segons de retard. Sí, la qual cosa és bastant inviable de poder-ho fer. Però, bueno, escolta, som Tavèrnoles, no? I al final qualsevol veí... té els nostres telèfons com a regidor i s'hi pot posar en contacte per qualsevol dubte que tingui. I més, partint de que les preguntes dels veïns no acaben constant en acte, per tant, tampoc és un... Bueno, podem trobar altres maneres, o a la llarga habilitar algun tipus de... Ok, o per WhatsApp... Però ho veig complicat per això, per aquest retard que hi ha.
perquè llavors... També és la novetat, eh? Perdó. Sí. També és la novetat, eh? Del tercer plegis, m'agradaria pensar que continuem tenint 10 persones. Molt bé, no sé si hi ha més preguntes, aportacions, consultes, neguits, no? Bueno, crec que ens n'hem sortit prou bé de tema de cobertura, no? Hi ha hagut algun moment que el Josep Urpici que el sentíem així que anava i venia, però bueno, ho hem solucionat i ha agafat el relleu la Paquita, per tant, per això també van bé aquests equips, eh? De poder-se suplementar allà on no arriba un qui pugui haver l'altre. En fi, gràcies a... Bueno, jo us estava fotent més canya, però bueno... Bueno, encara pots fer més, si vols, tu mateix. No, ja està. Doncs gràcies. Ja s'ha acabat el proper, ja. Els nous espectadors que veig que hem tingut aquí via canal de YouTube, vull dir que hem tingut ja més gent amb el ple telemàtic que amb un ple presencial, per tant, bueno, no descartem continuar-los fent així, ni que sigui per la gent que ve. Res, doncs tu, moltes gràcies a tots i ens anem veient i espero que aviat també ho puguem fer de veure'ns presencialment. Molt bé, doncs tanquem aquí el ple. Bona nit a tothom. Bona nit a tothom. Bona nit. Gràcies per escoltar-nos. Molt bé, doncs tinguem aquí el ple. Bona nit a tothom. Bona nit a tothom. Bona nit. Bona nit. Què, sóc jo sol? Hi ha algú? Què? Ja tanquem el tema? Doncs apa.